En definitiva, la present llei vol contribuir a tancar ferides encara obertes en els espanyols i a donar satisfacció als ciutadans que van patir, directament o en la persona dels seus familiars, les conseqüències de la tragèdia de la Guerra Civil o de la repressió de la dictadura. A l'escola hem anat poquet, perquè es ficà la guerra. I en acabant els mestres en anaren també. I algú del poble, que era el mestre d'això, se feia càrrec de l'escola i així anàvem. Primer vam anar als pàrvuls, després anar al col·legi de Don Guardiano i ja en guerra anàrem a les escoles Carrasquera. I allí t'ensenyaven molt bé, els professors i tot. Jo tenia Don Alfonso, que era un home molt listo i que ensenyava molt bé. Sobretot, matemàtiques havia que veure. L'escola era l'escola nacional, però era la república, entonces. Els altres tenien una altra escola, que en acabant s'enregrà tot. Però així no. Ens ensenyaven de matí, ens donaven classes de sumar i dividir, i després ens ensenyaven la labor. No sé, que de matí era una cosa i després era una altra. Jo no vaig anar en temps de guerra a escola. Vaig anar després de la guerra. Quan s'acaba la guerra, tots a escola. Antes de la guerra, jo anava a escola, com normalment anàvem tots els xiquets. Vingué la guerra, s'acabó l'escola. Després de la guerra, torno a anar a escola fins que tindria 16 o 17 anys. Mira, jo te diré que jo llegir i escriure sé poquet, perquè jo, mamà, tinc un xic i jo tenia que cuidar el meu germanet, però anava a donar lliçó pagant. Jo anava a donar lliçó pagant. Així és que, què vols que te diga? Que la joventut de nosaltres no ha sigut el que s'ha de. Que tenim una mestra que li deien Doña Lola, que era més mala que un tir. Ai, era mala, pegava més forta que parlava. Sí, i m'ho feien fer labor. I jo estava fent labor i tenia costum d'alçar les patetes de davant de la caïna. Gallard! Sí, oia. El ratet ja tenia la pateta. Gallard! I en la regla, em pega una reglada alta al cap, que així de jo no vaig dir res més. Plegue la labor, la fique de lo caixonet, tanque i així me'n vaig. Gallard, Togalló, me'n vaig a la casa en una calora. I m'abuelo, el pare de mon pare, què li passa? Abuelo, que la mestra m'ha pegat, i el que em toca m'abuelo el cap. I diu aquell bon a fer bony i tot. Ni corto ni perezoso se'n va a escola i li va dir a la mestra tot el que li va dir de la boca. I quan es va acabar la guerra va firmar ella perquè el tancaren, a m'abuelo. La firma d'ella estava perquè tancaren a m'abuelo. M'abuelo no li va pegar, i dia que li havia pegat, m'abuelo no li va pegar. Li va faltar perquè ella em pegava una regla sense motius. I clar, a m'abuelo li tocarien les netes. Pues perquè ma mare no volia que anara en guerra. Pues ma mare era beata, i entonces en guerra no t'ensenyaven res de religió, ni el Padre Nuestro ni res, pues no volia que anara, i no anava. I així n'hi havia molts que no anaven. Lo mal era els madrileños que havien vengut. No mos deixaven viure a les xiques, corrent darrere nosaltres, volem-nos abraçar, I era un perill anar a escola, no mos deixaven. Però jo encara vaig anar tot un curs i ja després en casa dient no, perquè hi havia perill. El mestre, pues, jo què sé, no t'atenia el que el tenia que atendre. Perquè ara diuen que són 25 o 37, i entonces igual n'hi havia 40 que n'hi havia 50. I en un llibre passaven tot l'any. En què me'n recordo jo? En el manuscrito. Ara el que llegia el manuscrito ja sabia llegir, perquè tot eren ratetes. Jo llegia el manuscrito. I en un llibre passaven tot l'any, ara necessiten 40 llibres. De nit vaig anar jo perquè aquesta xica m'agarra simpatia i jo anava un rato i ella me ficava de ver i després m'anava a casa i a poquet me vaig ensenyar a escriure i a llegir. I a contar 2 i 2, 4 i un 5. Doncs entonces també se feien moltes escoles
en cases particulars. I en cases particulars ficaven un mestre per donar lliçó. Així el poble estava repartit així una escola, allà una altra escola, en cases particulars. En les escoles amagaves pagaven. Què pagarien en aquell entonces? Pues quasi res, perquè el refrany ja ho diu, passes més fam que un mestre d'escola. Aquest refrany hi havia, i era veritat. Això ho diem perquè era veritat, que els mestres d'escola cobraven molt poquet. Que per cert, una volta un mestre li va dir, ma mare és viuda. I diu, sí, i va anar a ma mare a emprar diners per poder passar el mes. I ma mare va dir, una viuda amb 2 xiquets, que era ma mare que tenia, com vaig a donar-li a vostè diners? I el mestre ja anava a demanar-li diners per poder passar. Això és veritat. Passa més fam que un mestre d'escola. Els mestres d'escola, entonces, pues, si no fora perquè les famílies s'apiaven un poquet i li portaven al mestre moniatos, les guerilles, pimentó, i així. Venien per Nadal i donàvem estrena. I per Pasqual donàvem moniatos, donàvem carabasses, donàvem el que feien d'agricultura, els regalàvem als mestres. Venien les Catalines, les Catalines, li fem el rotllo perquè tinguera la mestra el rotllo. I agarràvem una muntona de rotllos perquè tots els xiquetes acostumen a dur el rotllo de l'edat. I hi havia el ditxo ixe, partisses més fan que un mestre d'escola. I ho agarrem així, ja. Perquè com nosaltres eren llauraors, pues sempre, que si taronges, que si melons, que si... Si escoles no n'hi havia, entonces.